El Servei Estatal de Guàrdia Fronterera del govern d'Ucraïna ha penjat un vídeo a YouTube agraint la campanya de Sor Lucía Caram de traslladar ambulàncies al país en guerra. En un vídeo de gairebé 4 minuts es veu l'arribada dels 15 vehicles a la zona fronterera, com la travessen, i l'acte de lliurament dels vehicles i del material mèdic que transportaven. El vídeo l'acompanya un text en el qual s'informa que les ambulàncies es van distribuir entre diverses estructures del govern ucraïnès i que en concret l'agència fronterera va rebre 10 cotxes per transportar malalts i ferits. Ambulàncies plenes d'equipament modern, com ara desfibriladors, cardiògrafs i altres dispositius mèdics. A més, el comboi anava carregat amb gairebé 2 tones de diverses medicines. La nota també dona compte que a la tornada els metges espanyols se'n van endur per al seu tractament i rehabilitació 8 soldats ucraïnesos que van resultar ferits durant els combats, com ja havia passat anteriorment en altres 16 casos. El missatge del Servei Estatal de Guàrdia Fronterera del govern d'Ucraïna acaba amb un sentit agraïment per la campanya de l'Associació de Voluntaris de CaixaBank, l'Associació Missatgers de la Pau i la Fundació del Monestir de Santa Clara, amb la participació directa de Sor Lucía, responsable de l'entitat. Aquest comboi, el 7è que organitzava Sor Lucía, va marxar el passat dia 10 de Manresa i ja està de retorn amb els ferits. Cada ambulància, amb un valor unitari de 15.000 euros, va equipada amb medicaments, equips de reanimació, desfibriladors i lliteres i permet atendre de mitjana un centenar de persones durant la seva vida útil. En total, s'hauran traslladat a la zona de conflicte una 70ena d'ambulàncies.